ens diu, calculeu l'àrea que té el recinte tancat limitat per les gràfiques de les funcions que ens expressa aquí l'enunciat, representat en el dibuix següent. Vale. Exercici d'àrees entre funcions que es fa amb integrals. Sí? Bé, sempre que tenim dues funcions i ens demanen l'àrea entre aquestes, que es dibuixa entre aquestes dues, serà simplement fer la diferència de les integrals d'aquestes funcions. És a dir, si això fos la funció 1, la que està a sobre fos la funció 1, li diem funció 1, i la que està sota la funció 2, doncs l'àrea que dibuixen serà la integral de la primera menys la integral de la segona. I entre els extrems corresponents, entre aquest punt i aquest punt. Aquest punt, que no puc dibuixar-ho bé, pintar-ho bé, però bueno, ja s'entén. Els punts de tall entre les dues funcions. Vale. Aquí hi ha dues coses a determinar abans de començar a fer els càlculs amb les integrals, que és que saber quina és la funció que està dalt i quina està baix, i conèixer aquests dos extrems, aquests límits, que són els punts de tall entre les funcions, entre els que farem les integrals definides. Pel tema de les funcions, ho podem, per saber quina és la que està a sobre i quina està a sota, com tenim les expressions, realment ho podem averiguar, sí? Fent un petit gràfic o simplement veient la forma de cada funció, però si no ho sabem o no veiem forma de saber quina és quina, ho fem, aquesta resta la fem en valor absolut i ja està. Podrem fer F1 menys F2 o F2 menys F1, com està en valor absolut, perquè el que ens interessa és l'àrea, i l'àrea sempre serà positiva. Si fem la de sota menys la de sobre, per exemple, que llavors el resultat ens quedaria negatiu, com farem en valor absolut, ens serà igual, sí? L'únic que ens interessa és com la diferència entre aquestes dues funcions. Vale? Aquest tema el podem solventar així, sense haver de pensar quina és quina. I els punts de tall, doncs, o els extrems en aquest cas, que coincideixen amb els punts de tall entre les dues funcions, doncs simplement és igualar les dues funcions i trobar les x pels quals les dues equacions són iguals, que seran els punts de tall. Vale, així doncs, comencem. Pel tema de la resta, a part de que podem fer amb això, en valor absolut, si ens fixem és una equació de segon grau, la primera, que sabem que els gràfics de les equacions de segon grau són paràboles, i la segona és una fracció amb la x en el denominador. Llavors, bàsicament, en aquest cas, doncs, si sabem que la de segon grau ha de ser una paràbola, sabem que aquesta és la de segon grau i, per tant, que la de sobre, la funció que està dalt és aquesta i la que està baix és aquesta. I, per tant, ja podrem dir aquesta funció 1 i aquesta funció 2. Vale? I, sabent això, ara el següent és trobar els punts de tall. Borrem tot el vermell aquest. Vale? Per tant, ara busquem els punts de tall. I els punts de tall serà quan I1 sigui igual a I2. Vale? Podem dir aquí, poso el subíndex 1 i 2 per diferenciar. La 1 és la de dalt
la 2 és la de baix. La 1 és l'equació de segon grau i la 2 és l'altra. Doncs res, fem així i podríem posar I o F, ja sabem que és el mateix. Per tant, menys x al quadrat més 7 ha de ser igual a 6 entre x. I això passa a l'altra banda multiplicant, quedarà x al cub més 7x igual a 6. Si volem, posem la primera x positiva, per tant, passem tot a l'altra banda i quedarà x al cub menys 7x més 6 igual a 0. A equació de tercer grau, per tant, Ruffini. Sí? Ruffini sempre posem només els termes que acompanyen a cada x. X al cub acompanya un 1 invisible. X al quadrat, com no hi ha, vol dir que està multiplicada per 0. X és un menys 7 i el terme independent. Fem les dues línies típiques. I recordem que aquí volem que hi hagi un 0, aquí baixarà el primer número que hi ha i aquí hem de posar un numeret amb el que resolem aquest sistema. No sé, provant. Si poséssim l'1, què passaria? 1, aquest es multiplica amb aquest, 1 per 1, 1, i el resultat es posa aquí dalt, 1. I ara aquests dos es sumen. Vale? 0 més 1 és 1, 1, 1. Doncs mira, sí que ens sortirà. Vale? Sempre és el que està aquí multiplica el de sota la línia i el resultat es posa a dalt i se suma amb el que té a sobre. I el resultat es posa a baix i es multiplica pel d'aquí, el resultat es posa aquí, es suma amb el d'aquí i el resultat es posa aquí baix. Vale? Sempre així. Vale? Hem dit això dona 1, menys 7, menys 6 i 1 per menys 6 és menys 6. I 6 menys 6 és 0. Perfecte, vale? Això és anar provant, He posat l'1 per... O podria haver posat qualsevol altre número. Quan ja portes pràctica, doncs pots deduir o intuir una mica quins números poden ser. Vale, ara... el 5, no? Perquè si fem... No. Bé, de fet, si veiem que se'ns complica o que no sabem trobar el número, com hem fet un primer pas de Ruffini, estem a grau 3, vale? Teníem una equació de tercer grau, sempre que fem Ruffini, per dir-ho d'una forma, estem factoritzant i per tant estem reduint un grau i això que tenim aquí, que ens queda aquí, correspon a una equació de segon grau i per tant ho podem fer, si no ho sabem fer amb Ruffini, ho podem fer amb la fórmula de segon grau. Vale? Per tant, provem-ho així. Reconvertim això en l'equació. I, com dic, és simplement multiplicar cada número d'aquests per una x, començant per una x d'un grau menor a la que hem començat. Hem començat amb x al cub, doncs ara la primera x que hi haurà serà x al quadrat per 1, que és x al quadrat, més x per 1, que és x, menys 6 igual a 0. I aquí podem fer l'equació de segon grau. Sí. L'equació de segon grau, la fórmula per resoldre-la, que és menys b, per tant, la b és això, és un 1, menys 1, més menys arrel de b al quadrat, que és 1, menys 4 per a per c. 4 per a, que és 1, 4 per menys 6, 6 per 4, 24. Entre 2a, que és 2. Menys 1, menys arrel de 25, que és 5, entre 2. I això.
això pot ser menys 1 més 5 és 4, entre 2 és 2, i menys 1 menys 5 menys 6, entre 2 menys 3. Vale. Ja està. Era una equació de tercer grau i hem trobat hem factoritzat i hem trobat les tres arrels de l'equació, sí? X igual a 1, x igual a 2, x igual a menys 3. Vale? Però clar, nosaltres volíem trobar només 2 punts, no? De tall. Bueno, però com tenim el gràfic podem saber, perquè si ens fixem, aquestes dues funcions es tallen en més de 2 punts, no? Es tallen aquí i aquí, que és on busquem, però també es tallen aquí. Per tant, té sentit amb el que hem trobat. Si hem trobat 3 punts de tall perquè la funció es talla, les dues funcions, mentre sí es tallen en 3 punts diferents. I com tenim que els punts de tall són 1, 2 i menys 3, veient el gràfic clarament veiem que aquest és el menys 3, que és el que no ens interessa, l'1 i el 2. Vale? Per tant, els límits de l'àrea que volem estudiar són x1 i x2. Sí? Vale, i ara ja podem calcular l'àrea. L'àrea serà la integral entre 1 i 2 de i1 menys la integral entre 1 i 2 de i2. Vale? Què és 1 i què és i2? Doncs ja ho hem dit. I1 és l'equació de segon grau, que és menys x quadrat més 7, sempre multiplicat pel diferencial de x, perquè estem integrant en base a la variable x, menys la integral de 1 a 2 de 6 entre x per dx. Vale? Primer integrem, després restem. Recordem que la integral de la suma és la suma d'integrals, per tant, això ens quedarà... Ara és una merda, amb perdó, perquè hem d'anar arrossegant els diferencials de x, si volem anar fent integrals de cada terme. Vale, de 1 a 2, de 1 a 2. Vale, i aquesta ja la teníem així. Bueno, de fet, aquesta la posarem com ens interessa, que és així. Vale? El posem a dalt al denominador. Vale? Tenim 3 termes a integrar. Primer fem indefinida i després definida, òbviament. Integral d'x al quadrat, doncs sumem una a dalt a la potència i el mateix número que ens quedi a la potència ho deixarem al denominador. És a dir, la integral de x és... La integral de x a la n és n més 1 entre n més 1. Vale? Per tant, x al cub entre 3 negatiu, que el portàvem negatiu, i aquí ho tanquem amb els claudàtors entre els intervals que hem dit. La integral d'una constant és la constant per x. Sí? És com que la integral s'anul·la amb el diferencial i aquella x, una forma de pensar-ho, i aquella x doncs esdevé part del terme i tanquem amb claudàtors entre 2 i 1. X elevat a la menys 1, de fet no calia expressar-ho així segurament, podem expressar com ja estava, era 6 entre x, i aquí ja ens hem de saber una mica les taules, no, d'integrals o de derivades, perquè
recordem, òbviament, que la integral és l'operació inversa a la derivada, i per tant aquí, en aquest cas, hem de pensar quina funció, si la derivem, dona 6 entre x, o almenys 1 entre x, perquè el 6 el podem treure fora de la integral perquè és una constant, sí? És a dir, això ho podem expressar així, vale? Diferencial de x entre x, o si ens molesta, doncs aquí podem posar 1 entre x per dx. Per tant, quin número o quina funció derivada dona 1 entre x? El logaritme, no? Una parella de x, si ho derivem, és 1 entre x. Per tant, la integral d'això serà logaritme de x. Sí? 6 pel logaritme de x. De fet, això ho podem tancar només a la funció i ja està. Les constants sempre les podem treure fora, això, aquest 7 el podria haver deixat fora. No afecta en res que estigui dins o fora. I aquest menys 1/3 també. Vale? I això de 2 a 1. Vale, hem fet la part potser difícil. Integrals definides, s'ha de fer amb barrow. Barrow és aplicar simplement els límits, els extrems, a cada equació, a cada terme d'x. Sí? Això, per cada terme, el que s'ha de fer és substituir l'índex de dalt a la x menys la mateixa expressió, però amb la x substituïda per l'índex de baix. És a dir, menys 2 al cub entre 3, sí? Substituïm l'ex pel 2, menys 1 al cub entre 3, sí? Hem d'anar amb compte amb els signes. Aquest menys és de la pròpia regla de Barrow, que ens diu l'expressió substituïda per el terme de dalt menys l'expressió substituïda pel terme de baix. Els altres menys són de la pròpia expressió. Vale. De moment ho fem així, a poc a poc. El mateix, doncs 7 per 2, ja poso 14, menys 7 per 1, és 7. Vale. I menys 6, i aquí la regla de Barrow, que serà logaritme de 2 menys logaritme de 1. Vale. I ara ja fem càlculs i ja està. Menys 2 al cub és 8, sí? 2 per 2, 4 per 2, 8, entre 3. Perquè clar, el que està al cub és el número, el negatiu no. Si no, ho posaríem així, si fos al contrari, però no és així, és només la x al cub. Per tant, el 2 al cub, per tant, 8 i el negatiu està a part. I per tant, aquests negatius es maten, queda positiu, i això és 1/3 més 7, sí, perquè 14 menys 7 és 7, menys 6 per logaritme de 2 menys logaritme de 1. Vale, com els logaritmes estan restant, recordem que una propietat del logaritme és que la resta de logaritmes de la mateixa base és el mateix que un únic logaritme amb els termes que conté dividint-se. Sí? Si s'estiguessin sumant, els termes es multiplicarien, si es resten, com és el cas, es divideixen. Per tant, això és el mateix que dir logaritme de 2 entre 1, que serà 2. Això ho podem treure, aquest parèntesis, aquí està multiplicant simplement, i ja podem posar directament que això és 2, vale? Per no confondre més això aquí. Vale? O que és el mateix que dir que el logaritme de 1 és 0, sí? Tal, seguim. Menys 8 més 1 és menys 7 terços, més 7, menys 6 per logaritme de 2. Vale, menys 7 terços, més 7, menys 6 per logaritme de 2.
Aquí podem dividir entre 3, multiplicar per 3, vale, que és 21. I per tant, 21 menys 7 és 14, menys 6, logaritme de 2. I això, doncs, quedarà un número lleig, suposo. Vale, i això queda 0,5, 0,51 arrodonint, vale? Però bueno, també ho podríem deixar així, més net. I com és una àrea, doncs, unitats al quadrat. Vale? Això és l'àrea entre aquestes dues funcions. Vale? I en principi ja ho tindríem. Vale, el que hem fet és trobar els punts de tall entre la funció, que és simplement igual a les dues equacions de les dues funcions. Com tenim al gràfic, hem pogut veure quins dos punts dels tres que hem trobat corresponien. I després calcular l'àrea, que és simplement fer la diferència de les integrals d'aquestes dues funcions. Vale? Si no sabem quina és la que està a dalt en el gràfic i quina està a baix, doncs ho podem fer en valor absolut i ja està. I si ho sabem, doncs, com era el cas, doncs fem la de dalt menys la de baix. Vale? Integrem cada terme, apliquem Barrow i fem els càlculs i obtenim el resultat.